Per entrar tots els teus camps a Agròptima, l'opció més ràpida és carregar-los a partir de la teva DUN. La DUN te la pots descarregar a través d'internet. Ves a Google i tecleja DUN Web Agricultura. La primera entrada que trobaràs és del Departament d'Agricultura de la Generalitat i és a la casa d'entrar. Un cop dins, fes clic dins l'opció Vàlid. Enguany, el DARP ja no envia les contrasenyes per accedir al teu apartat, sinó que ho has de fer a través del certificat digital o de l'IDCAT mòbil. Si no tens cap dels dos, et pots donar d'alta amb l'IDCAT mòbil, ja que és el més ràpid i automàtic. Només necessites el DNI, la targeta de la Seguretat Social i un telèfon mòbil. A més, et servirà per altres gestions que haguis de fer amb la Generalitat. En aquest cas, accedirem a través d'un certificat digital. Un cop dins, entra dins de l'opció Cromos. Assegura't que tens la campanya d'un seleccionada correctament i et pots descarregar o bé un arxiu Excel o bé un shapefile. Un shapefile és millor ja que conté les formes dels camps dibuixades tal i com les has declarat a la DUN i t'estalviarà feina. Guarda l'arxiu al teu ordinador en qualsevol de les teves carpetes i si no, se te n'anirà a la carpeta de descàrregues. Un cop tinguis fet això, torna a la pàgina web d'Agròptima i dins de Configuració i Camps, fes clic a l'opció Importar camps. Assegura't que dins del desplegable has seleccionat Shapefile Catalunya Cromos. Ja fent clic a Examinar, buscaràs la carpeta que t'acabes de descarregar dins de l'arxiu de descàrregues. Obre i fes clic a Importar. Això volcarà tots els teus camps tal i com els tenies dibuixats a la DUN. Ja pots començar a treballar amb Agròptima. Des del mapa tens diverses opcions. Veuràs els camps pintats de colors segons els cultius de la DUN de l'any passat. Si has canviat de campanya, assegura't que tens marcada la campanya actual correctament. Pots també combinar dos recintes que en la realitat siguin la mateixa parcel·la o el mateix camp. Pots afegir nous cultius, pots modificar els noms dels camps i començar a apuntar activitats dins d'aquests camps. I si et cal ajustar la forma dels camps perquè s'ajusti millor a la realitat, també ho pots fer entrant a modificar el camp. I això és tot. Si tens qualsevol dubte, posa't en contacte i et donarem un cop de mà.